En aquest vídeo veuràs totes les possibilitats que ens ofereix l'editor de text enriquit de Canvas. L'editor de text enriquit el trobaràs a qualsevol espai de Canvas que et permeti editar-lo, com poden ser les pàgines, els missatges als fòrums o els missatges a anuncis. Així doncs, si accedeixes a una pàgina i cliques Editar, veuràs que es visualitza l'editor de text enriquit a la part superior. A continuació, et mostrarem totes les opcions que t'ofereix aquesta eina. El primer bloc, i com tot editor de text, et permet fer accions com modificar la mida de la lletra i el tipus d'encapçalament. En el segon bloc, pots seleccionar com vols el teu text. En negreta, en cursiva, subratllat, de quin color el vols, el color del fons i si és superíndex o subíndex. El tercer bloc fa referència a aspectes multimèdia i et permet inserir enllaços, imatges, vídeos o documents. En el cas dels enllaços, aquests poden ser externs, els ubicats fora de Canvas, o interns, localitzats dins la mateixa assignatura o en el nostre ordinador. Per inserir un enllaç extern, només cal seleccionar el text que volem enllaçar, anar a External Link i enganxar l'URL. Fent això, l'estudiant ja podrà accedir al web clicant damunt del text. Per altra banda, si el que volem és incloure un enllaç intern, només cal accedir a la icona de l'enllaç i seleccionar Course Link. En aquest punt, tindrem dues opcions. Inserir un enllaç d'algun element de l'assignatura, com pot ser un fòrum o l'espai d'entrega d'una activitat, o inserir un arxiu que ubicat dins de l'apartat d'arxius de la mateixa assignatura o guardat dins del nostre ordinador. El procés és molt senzill. Cliquem a Course Link, seleccionem si l'arxiu es troba dins de l'assignatura o en el nostre ordinador, el seleccionem i ja tindrem l'accés creat. Dins d'aquest bloc, també pots fer una càrrega d'imatges, de vídeos i d'arxius, ja estiguin ubicats a la mateixa assignatura o a l'ordinador. En aquest cas, inserim una imatge que teníem guardada dins de l'apartat d'arxius de l'assignatura. Un cop inserida, es pot modificar fàcilment la seva mida. Si el que vols és inserir un vídeo, tens dues opcions. El pots gravar en directe o el pots seleccionar del teu ordinador. Si el vols crear gravant en directe, només cal anar a l'opció Record Upload Media. Seleccionar l'opció Enregistra i començar la gravació. Un cop finalitzada, cal que posis un nom al vídeo i, quan acabis, cliquis Finalitza. Si t'agrada el resultat, cliques Adhes a contingut multimèdia i, automàticament, quedarà incrustat a la pàgina. Si no, pots tornar a començar. Si el que vols és penjar un vídeo ja gravat i ubicat al teu dispositiu, accedeix al mateix espai i selecciona l'opció Ordinador. Un cop dins, arrossega l'arxiu o clica damunt la nau espacial. Selecciona el vídeo i clica a Entrega. Una vegada fetes aquestes accions, el teu vídeo quedarà incrustat dins de la pàgina. Una altra opció és la d'inserir un document dins d'una pàgina. El funcionament és similar al que hem vist fins ara. Per a fer-ho, cal anar a l'icona del document i seleccionar Upload Document, si el tens allotjat al teu ordinador. Si el tens dins de la carpeta d'arxius de l'assignatura, cal anar a Fitxers de l'assignatura, seleccionar el document i automàticament queda inserit a la pàgina. El següent bloc fa referència als recursos d'aprenentatge. Pots inserir arxius des de Google Drive, recursos d'aprenentatge des de l'assignatura o els NIUs. En aquesta ocasió, inserim un arxiu de Drive. El sisè bloc de l'editor de text enriquit fa referència a les opcions dels paràgrafs. En aquest cas, et permet seleccionar l'alineació del paràgraf, a la dreta, centrat o a l'esquerra, si vols crear una llista d'elements i, finalment,
si vols augmentar o disminuir el sagnat del text. I, finalment, a l'últim bloc, podràs netejar el format del text, inserir una taula, inserir una fórmula matemàtica o inserir un codi d'inserció. Amb aquest vídeo has pogut veure totes les opcions que ens ofereix l'editor de text enriquit. Recorda que al web Canvas Work tens més recursos com aquest per conèixer la resta de funcionalitats de l'aula Canvas.